nens i nenes del Víctor Català! Soc la Castanyera, divertida i un xic despistada. M'agrada molt viatjar i quan arriba la tardor vaig a buscar castanyes i fulles. I amb les castanyes les faig calentonetes perquè estan més bones. I cada any us les porto a l'escola perquè les pugueu tastar. Però aquest any, amb el bitxet del coronavirus, no puc venir a l'escola. I l'AFA m'ha demanat que us gravi un vídeo amb unes activitats molt divertides perquè les pugueu fer a casa i les pugueu penjar a la web de l'AFA. Així que he vingut al Parc de la Guineueta a buscar unes fades que m'han dit que són molt creatives. Però porto una bona estona buscant-les i no les trobo. Que m'ajudeu a buscar les fades? Fades! On esteu? Fades? Fades? Quan ve el temps de collir castanyes, la castanyera, ben castanyes de la muntanya, a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc i amb ballar sempre gira així. Hola, Castanyera, què fas de nou barri? No t'hem vist mai al Parc de la Guineueta. Que t'has perdut? Que busques alguna cosa? Et podem ajudar? Coneixem molt bé aquest parc, vivim aquí. Ui, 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 quanta energia! Seieu i m'expliqueu. Doncs m'han dit que sou molt creatives i que sabeu fer moltes manualitats amb moniatos, castanyes, fulles i moltes altres coses. Que m'ensenyeu que sabeu fer? Jo he fet aquesta balena amb un moniato molt gran i aquesta corona amb fulles del parc. L'hora i esta corona. He fet un reno amb fulles i castanyes i pinyes i aglans i dos mussols amb pinyes. He fet aquest unicorni amb un bonyato i aquesta corona de He fulles. fet una bruixa i una serp amb un moniato i una corona de fulles i un collar. Doncs jo he fet aquesta castanyera que és molt facileta de fer, amb una miqueta de llana i amb unes teles. Canten aquestes propostes! Què us sembla si els hi diem als nens i nenes del Víctor Català que en facin una? Mireu! Voleu participar de la festa virtual de la Castanyada? Si feu alguna manualitat, com les que us hem proposat, o alguna decoració, o si feu panallets, doncs feu-vos una foto i l'envieu a l'AFA. Teniu temps per enviar totes les fotografies fins al dia 1 de novembre. Les penjarem totes. Sí! Esperem les vostres fotos! Animeu-vos! Feliç Castanyada Virtual!